nou per tal de plegar al vèrtex geodèsic. Donat que aquesta ruta és nova i encara està sense explorar, no sabem què anem a trobar-nos. En fi, per lo que se veu, no és molt complicada. Així que anem a ficar-nos el casco i anem a intentar pujar. Bé, iniciem la pujada a uns 50 metres a la dreta de la cova negra. I seguint este traçat esperem a plegar al mateix vèrtice. Bé, la primera intentona ha sigut un fracàs total. M'he vist un poc apurat i he tingut que destrepar. I ara estic veient que per aquí tal volta se puga pujar i vaig intentar-ho per aquí, per este desfileu que era aquí. A veure si la segona intentona puc accedir a dalt. I si no, doncs replegue i a la casa. Bé, en vista de que no hem pogut aconseguir-ho, doncs millor repleguem i ho intentem un altre dia. Si pot ser en algú que ens acompanye i així ja pugem assegurats i millor.